Moltes gràcies per venir aquí a tots. Hem reunit una bona gent. I bueno, és l'acte final de campanya del Front Nacional de Catalunya. Com ha dit el Jordi Casacuberta, aquí molta gent havia desitjat que no poguessin fer res. Han celebrat que no ens podien presentar abans d'hora i bé, els hem donat el disgust a tots els nostres enemics de poder estar aquí i de poder defensar les nostres idees. Jo començaré parlant d'on soc. Jo sóc el cap de llista del Front Nacional de Catalunya per Lleida i sóc d'un poble molt petit. Jo sóc d'un poble en el que si tens algun problema mèdic i truques l'ambulància quan arriba ja estàs mort, que si tens un incendi quan arriba els bombers la casa ja està a terra i que has de conduir 40 minuts per comprar-te una barra de pa. Jo crec que hem de parlar d'una Catalunya que viu absolutament discriminada, que no té serveis, que no té oportunitats i que s'està morint a un ritme acceleradíssim per la despoblació. El Front Nacional de Catalunya aposta per un model de país en el que cap territori quedi enrere i ni quedi abandonat a la seva sort. On hi hagi unes infraestructures dignes, que això és un problema immens que tenim en els nostres pobles. Unes telecomunicacions estables i sobretot que hi hagi accés als serveis, és el que jo us dic. És a dir, jo si tinc un problema mèdic, si se'm crema la casa, doncs me'n vaig i m'ho miro tranquil·lament com tot se'n va, és a dir, no hi ha res a fer. I aquest model és un model de Catalunya que hem de revertir, hem de donar un futur als nostres pobles, hem de donar un futur a la Catalunya rural. Cal pensar que la identitat catalana on és més viva, on està menys contaminada és a la Catalunya rural, als pobles petits, és on conservem més la nostra identitat. Llavors és un dels punts principals que hem de fer si volem que Catalunya sobrevisqui com a nació. Per realitzar això tenim molts problemes. Podem parlar de l'espoli fiscal, que tenim unes infraestructures, mantenim unes infraestructures que nosaltres ni veiem ni utilitzem. Paguem uns quilòmetres d'AVE a Andalusia, on sigui, que no utilitzarem en la nostra vida i que podrien ser recursos que podríem destinar a millorar les nostres infraestructures dels nostres pobles. Necessitem polítiques comercials pròpies i necessitem poder decidir on invertim els nostres impostos. Això és imprescindible. Sense un estat català independent ja podem anar-nos despedint de la Catalunya rural. També, per això, cal parlar de quins són els culpables de que no puguem fer això, de qui són els culpables de que no siguem independents avui en dia. Cal parlar del processisme, un processisme que fa més de 3 anys que està instal·lat en la rendició, que no fa absolutament res per Catalunya i que està en un carreró sense sortida. Hem perdut absolutament tota la iniciativa política, com us dic, fa 3 anys que no fan absolutament res. A més, per allò que han fet és penjar una pancarta al balcó de la Generalitat de Catalunya. Ara ja només és un moviment victimista que té com a màxim objectiu treure el màxim de vots possibles i guanyar els partits espanyols. Aquest és el màxim objectiu que tenen els nostres partits. Mentrestant, Catalunya s'ofega. El català està decreixent a uns nivells alarmants. Aquí a Barcelona, aquí al costat, només un de cada 5 joves té el català com a llengua habitual. Els joves són el futur de Catalunya. Aquest és el futur que tenim si no fem res per canviar-ho. Només el 36% de la població a Catalunya té el català com a llengua habitual. El nombre més baix en la seva història i aquest nombre continua a la baixa. Això no és producte de l'atzar. Hem tingut uns governs que no han aplicat la llei d'immersió lingüística ni de normalització lingüística, que han tingut una mà molt tova per aplicar-la en llocs en els que la majoria de la població és castellanoparlant, com l'àrea metropolitana de Barcelona o Barcelona mateix. Tot això sota governs d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió. Mentre els nostres polítics discuteixen sobre bajanades, el català, que és el nostre tresor més preuat, s'està apropant perillosament a la seva mort. Tot i això, el procés de substitució lingüística es pot aturar en sec. Si creem un estat català que defensi el català fermament i que faci el català imprescindible per a viure a Catalunya, podem aturar aquest procés de substitució i colonització lingüística. El Front Nacional de Catalunya neix per fer la independència a Catalunya, però també neix per fer fora Espanya de Catalunya. L'objectiu no només és independitzar el nostre territori de l'estat espanyol, que ho és, sinó revertir el procés de colonització que fa més de 300 anys que patim els catalans. Per complir aquest objectiu tenim molts obstacles. El primer, per estrany que sembli, és els partits processistes, o com a mi m'agrada anomenar-los, els presumptes partits independentistes, ja que van tenir l'oportunitat de demostrar que eren independentistes el 2017 i no ho van fer. La declaració simbòlica no va arribar ni a ser això. Ja em podeu explicar quin simbolisme té una declaració simbòlica que no treu ni la bandera d'Espanya de les institucions públiques de Catalunya. No van fer absolutament res, no van preparar estructures d'estat i la baixada de pantalons va ser històrica. I mira, jo us diré una cosa, a mi em sap molt greu que els presos siguin a la presó per no fer res, però més greu em sap que no fessin res per Catalunya. La traïció és evident, recordeu que venim d'una legislatura, com us he dit abans, el més perillós que s'ha fet per l'estat espanyol és penjar una pancarta. Més de 3 anys vivint del cuento i vivint de la mentida. Cal recordar que venim d'una legislatura en la que tenen majoria absoluta i que controla les institucions més poderoses del nostre país, la Generalitat i el Parlament.
És a dir, no hi ha excuses, tenen la força més que suficient i més que les hores per fer el que haurien de fer. Després encara ens venen a parlar del vot útil, com si ells haguessin fet alguna cosa útil per Catalunya, com si servissin per quelcom. El segon obstacle, evidentment, és l'estat espanyol, o el que queda al seu decadent imperi. Cal recordar que Espanya era una potència que ara es veu a ella mateixa i s'envergonya. Cal recordar que l'estat espanyol no té ni els recursos policials ni humans per controlar-nos quan fem una insubmissió massiva. Va quedar demostrat l'1 d'octubre, on van fer el ridícul, i van fer el ridícul, no només el ridícul, perdó que em repeteixi, però sinó que van fracassar en el seu objectiu, que era aplicar la seva llei dins del nostre territori. Així que hem de rebutjar les premisses com que no són prous o que hem d'ampliar la base, ja que, com us he dit, vam demostrar que érem suficients per evitar que els espanyols poguessin aplicar la seva llei a Catalunya. I també cal recordar una cosa, que els nostres rivals ens ho han dit, els és absolutament igual si som un 50, un 60, un 80, un 90%, ells han dit que aquí hi ha una llei que és la seva i que l'aplicaran per la força. Així que ja està bé d'aquests discursos d'ampliar la base i reconèixer-li al rival unes condicions que ell no ens reconeix a nosaltres. Si a ell li és igual si som un 60, un 80, un 100, a nosaltres ens ha de ser absolutament igual quin percentatge de vot tinguin ells. Hem de fer com ells i hem de tindre la força per imposar-nos. Finalment parlaré de la qüestió migratòria. El Front Nacional de Catalunya té una política migratòria de sentit comú que es pot trobar en molts països democràtics homologables del món. Nosaltres el que volem és una immigració que s'adapti a les necessitats de Catalunya. Una immigració de benefici mutu. El que no volem és aquest model que tenim clientelar d'immigració dels partits processistes que només ells se'n beneficien. La immigració ha de beneficiar l'immigrant i ens ha de beneficiar a nosaltres. L'immigrant ha de poder desenvolupar una vida i nosaltres ens hem de poder beneficiar dels seus impostos. El model que tenim avui en dia no beneficia ningú. Tenim una immigració en la que els immigrants pràcticament no paguen impostos i pràcticament no poden ni sobreviure. Els mateixos que venen aquí a parlar-nos bé de la immigració són els que després els donen les condicions de vida inhumanes. Cal abandonar polítiques migratòries irresponsables com la dels temporers de Lleida d'aquest estiu, no sé si us en recordeu, que va haver una gran demanda de treballadors per la recollida de fruita i la Generalitat de Catalunya va permetre que se'ls contractés de qualsevol manera. Ells van hospedar-se en cases absolutament plenes de gent, sense condicions d'higiene i hi va haver un rebrot. I tot Lleida es va haver de confinar per culpa d'això. Els mateixos polítics que fan bandera del favoritisme a la immigració legal són els mateixos que després els abandonen a la seva sort, com en el cas de Lleida. És un cinisme absolutament immens. Nosaltres el que volem és que si ve un immigrant aquí pugui viure bé. Nosaltres el que no volem és el que ha passat, per exemple, en un polígon industrial que s'acaben cremant, que dormen amb sacs de dormir al terra. És a dir, això no beneficia a ningú. És absolutament irracional. I ja està bé d'aquest postureig d'estar a favor dels immigrants, quan després, en el seu model d'immigració, viuen com gossos. És així de clar. I com us he dit abans, doncs ells fan bandera de que estan a favor de l'immigració i després els donen unes condicions dolentes i els abandonen la seva sort. I sobretot després culpen a la societat i racisme institucional. No culparan mai el seu model nefast d'immigració. S'ha d'acabar amb aquest bonisme tòxic que només porta la misèria als immigrants i als treballadors de Catalunya. La immigració, com us he dit, ha de ser un procés de benefici mutu. Les nostres propostes són homologables a la majoria de països del món, però els nostres polítics diuen que són extremes i això l'únic que demostra és que els radicals són ells. Per això el Front Nacional de Catalunya entra en joc, per aportar el nacionalisme català al Parlament, ja que és la forma més ferma de l'independentisme. Recordeu que a nosaltres ningú ens vindrà amb pactes fiscals perquè ja saben que nosaltres el que volem és la llibertat absoluta del nostre país. L'independentisme actual no té ni la intenció ni la capacitat de fer la independència i sobretot ni de defensar la nostra identitat. Per això estem aquí, per donar la guerra cultural, per lluitar pel nostre país i sobretot per delatar els traïdors de Catalunya. Moltes gràcies a tots i visca Catalunya.